escrit que, no, que és escrit dels funcionaris, un escrit que s'ha demostrat que les coses que diu i declara no s'ajusten a la realitat. S'ha suposat la unió entre l'empresa, l'interventor i el CGI, per exemple, no s'han produït. Les suposades fets de que donar un rebut de baixa és una prevaricació al cotxe, evidentment, donar un rebut de baixa, el contempla la llei general, sanitària, que quan un rebut és mal emès, en aquest cas, l'inspector va emetre un rebut abans de que se li notificés la conformitat de l'acte, però evidentment s'ha de donar baixa perquè això impedeix fora de... No? Gràcies. Això demostra i impedeix el fet que tu puguis tornar a emetre un altre rebut en cas de disconformitat, com és quan l'empresa no accepta fer el pago de lo que se li reclama. Per tant, com que no accepta, se li ha de fer i notificar un acte de disconformitat, però també abans s'ha d'anul·lar el rebut, això no se li pot tornar a girar un altre. Això ve contemplat en la llei general tributària, per tant, l'actuació que s'ha fet des de la part d'intervenció per nosaltres són totalment correctes i l'únic que veiem en aquest moment és que hi ha un interès a enganyar una imatge que no se vol interpretar si se vol enganyar a l'Ajuntament o se vol enganyar a un polític o se vol enganyar a un funcionari. És una cosa que en aquest moment que esperen els aconteixements i volen que em poden veure. I si em disculpa, doncs... Sí, gràcies. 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 Gràcies.